Per favor, podria explicar-nos per a la revista Alteritat els motius d'aquesta concentració? Els motius d'esta concentració obeixen a una reforma constitucional que no té parangó cap, que n'hi ha que denunciar que en una legislatura falta de necessitat i de responsabilitat de polítiques públiques ha estat impossible l'acord entre els dos partits majoritaris, PP i PSOE. Tan sols cal denunciar que han sigut possibles dos acords. Uno, el de la reforma de les caixes per a privatitzar-les, per a redistribuir-se-les entre els partits majoritaris, i l'altre, una reforma constitucional que és a tots els efectes absolutament antidemocràtica, injusta i que no va tindre cap efecte ni sobre l'economia ni sobre la situació de millora del nostre país. Més bé al contrari, introdueix un caràcter ideològic absolutament regressiu que va en contra de les persones més necessitades de les polítiques i de la responsabilitat pública i es fa d'unes formes rotundament autoritàries, antidemocràtiques, defugint d'un debat social que s'explique el veritable contingut d'esta reforma i la ideologia corrosiva que suposa posar o anteposar el dèficit públic, pagar els interessos i el deute per damunt de la sanitat, de l'educació i de serveis essencials per a la ciutadania. Moltes gràcies.